L'acte més antic del Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot, el Dia de la Mare, torna aquest diumenge a la plaça Clarà, després que l'any passat s'hagués de suspendre per primera vegada en 53 anys. A les 12 farem un acte homenatge al col·lectiu de les mares, que consisteix en un parlament que faran els nens de les escoles d'aquí Olot, faran un recital de poesies. Farem una ofrena també a l'escultura de la maternitat, de Josep Clarà, i bàsicament més que res seria com cada any. El que passa que aquest any amb el motiu de la pandèmia no podrem fer les sardanes. El Parlament d'enguany anirà a càrrec de la garrotxina Yasmine Abdela, que va ser mare al març del 2020, durant la primera onada de la pandèmia. Precisament tenint en compte les mesures de prevenció del Covid, el CIT ha adaptat el format de l'acte. Això ens veiem obligats a fer una mica de restricció de l'accés, és a dir, limitar una mica el perímetre que la gent ha d'estar i ha de guardar distàncies. Per tant, la gent pot venir, hi haurà cadires per seure amb les distàncies que s'han de mantenir. En cas de pluja, l'homenatge es traslladarà sota les voltes de la plaça Clarà. A la tarda, a la sala Alturín, el CIT entregarà els premis del 43è concurs de dibuix, que ha arribat a la xifra rècord de 158 participants.